I Carles Puigdemont no es rendeix i fa una crida a la unitat del sobiranisme des de la presó. Així ho ha manifestat el seu advocat després de visitar-lo per primera vegada a la presó de Neumünster, on es troba en aplicació de l'euroordre dictada per Espanya. El seu missatge ha dit que Puigdemont està animat i tranquil i que és conscient que la privació de llibertat pot perllongar-se. Segons l'advocat, la visita a Puigdemont ha estat una injecció d'eufòria perquè l'ha vist amb determinació i coratge. Puigdemont li ha dit que es considera un pres polític i ha agraït les mostres de suport que està rebent. El president està superferm. La veritat, sortim molt més animats del que hem entrat perquè l'hem vist absolutament ferm, amb coratge, amb decisió, amb determinació. Ens ha repetit diverses vegades que no defallirà i vol donar primer un agraïment especial a tota la gent que li està mostrant recolzament.